Els antecedents de l'anàlisi del coronavirus en aigües ho tenim a partir de l'epidemiologia basada en aigua residual. A finals del segle XX es va trobar que es podria obtenir molta informació de les substàncies que s'hi aboquen a les aigües residuals. Totes aquestes substàncies els diem biomarcadors. Investigant tot això que llancem al clavegueram, podem obtenir una ràpida informació, a més barata, de què està corrent per aquella població. El coronavirus era una d'aquestes substàncies candidates i llavors, ràpidament, al febrer de 2020, l'Institut KWR d'Holanda van adaptar el mètode de virus entèrics i de poliovirus per a mirar de trobar a les aigües residuals el coronavirus. I, efectivament, es podia trobar dintre d'aquestes mostres. Al laboratori de Matxa vam adaptar el mètode a les nostres necessitats i vam començar a partir de l'abril de 2020. A partir del juny ja estàvem col·laborant amb el Departament de Sanitat per tal de poder obtenir una informació que ens pogués donar una alerta avançada de quins eren els contagis dintre de la població de Tarragona. Aquí a Tarragona també s'està fent un seguiment de l'evolució del SARS-CoV-2 a les aigües residuals per veure quina és la tendència setmanalment d'aquesta pandèmia. Per fer el mostreig del clavegueram s'han identificat 8 zones. Aquestes zones tenen unes arquetes representatives que podem dir que contenen l'aigua que passaria a l'aigua residual que s'aboca de cada una d'aquestes zones. Estem fent un control puntual a cada una d'aquestes zones i, segons l'evolució, setmanalment, mirem de seguir el mateix patró o inclús seccionar aquestes zones per poder diferir d'on pot venir o no la càrrega més alta que es pugui detectar la setmana anterior. També fem un mostreig compost a la EB Francolí, que és l'estació de bombament que rep la majoria d'aigües residuals de Tarragona. Allí tenim col·locat un equip automàtic que recull horàriament una mostra i quan hem passat 24 hores les composem totes aquestes mostres per obtenir una mostra representativa de tot el que ha pogut passar en un dia sencer al clavegueram de Tarragona. La mostra composta es conserva refrigerada amb un sistema de refrigeració que tenim perquè es conservi de la millor forma possible i després és transportada amb una nevera refrigerada també fins al laboratori perquè arribi en les millors condicions per poder-se fer l'analítica. Setmanalment també agafem mostres puntuals de les diferents zones de Tarragona. Aquestes arquetes s'obre una mostra i normalment les agafem durant les primeres hores del matí, que és quan hi ha més càrrega viral a la xarxa de clavegueram. Un dels punts claus que vam poder considerar o accedir des d'un bon inici va ser la possibilitat d'incorporar-nos a projectes que ja estaven en marxa. Afortunadament, la Unió Europea es va moure molt ràpid i va engegar un projecte que es denomina Umbrella. Aquest projecte Umbrella està liderat per al laboratori principal de la Unió Europea, el JRC, i a partir dels treballs que havien fet a Holanda, el KWR, van engegar una iniciativa en la qual es van poder sumar tots els països europeus que ho van desitjar. Els objectius d'aquest projecte de col·laboració és establir, a partir de l'anàlisi de les aigües residuals, un mètode d'anàlisi que sigui fiable, un mètode d'anàlisi que sigui normalitzat i un mètode d'anàlisi que sigui econòmicament factible. També hem participat en un projecte engegat per Suez. Aquest projecte es diu Reveal i aquest projecte en un començament tenia dues fases, una fase de recerca i una fase de comercialització del possible resultat d'aquesta recerca. Es va trobar que el virus se trobava a les aigües residuals, es trobava la senyal del virus a les aigües residuals i llavors es podia fer un seguiment i fins i tot una alerta avançada en aproximadament una setmana, 4 dies, una setmana, dels augments dels casos de contagis.
hem participat també amb la Generalitat de Catalunya. A partir de juny de 2020 vam estar implicats en un projecte de l'Agència Catalana de l'Aigua i de l'Institut ICRA, sobretot, també poder establir zonificacions, que és el que ens permet la xarxa de clavegueram, per poder aïllar per barris i tenir més resolució. Els resultats de les dades els reportem al Departament de Salut i també a l'Ajuntament, amb els quals fem periòdicament en reunions per poder veure com evoluciona la pandèmia. Nosaltres, quan van començar les analítiques, les vam fer a finals de l'abril. Nosaltres sí vam detectar, però hi ha concentracions baixes, i tot el que és el període d'estiu entre maig, juny, juliol, puntualment anaven detectant, però la majoria detectaven que era circulació baixa de virus. Sí que és cert que al començament ja de l'agost ja vam veure que aquí ja començaven les concentracions a pujar i vam veure que la tendència anava cap a l'alça. Veiem que és una correlació de tendències. Sí que és cert que hi ha molts grups que estan d'investigació, que estan estudiant, recollint tota aquesta informació, tant de dades, d'anàlisis de virus, com també dels contagis, per intentar modelitzar un model matemàtic on se pugui predir en quina concentració estem trobant el virus a les aigües residuals i a quants contagis s'estima que pugui correspondre. Des de maig estem fent anàlisis del virus SARS-CoV-2, més conegut com a coronavirus, en aigües residuals, des de fa ja uns mesos, mitjançant PCR. No estem analitzant el virus, sinó el material genètic del virus, del coronavirus. Les PCR són molt semblants a les que podem trobar en clínica, en mostres clíniques de pacients que van a l'hospital. El tipus de mostra és molt diferent. Una mostra d'un pacient que és positiu, que és una mostra que conté el virus amb capacitat infectiva, conté el virus sencer, i en canvi les mostres d'aigües residuals s'ha demostrat que el virus es desactiva molt ràpidament, es trenca i perd la seva capacitat infectiva un cop arriba a la claveguera. Per tant, el que fa al trencar-se és alliberar el material genètic en aquestes aigües residuals, que és el que nosaltres analitzem. Analitzem material genètic, no els virus sencers, que són els que tindrien capacitat d'infectar. Per tant, són mostres que són perilloses o tenen risc biològic perquè són de claveguera, però no són tan perilloses com mostres clíniques de pacients positius. L'altra diferència és la naturalesa de la mostra, també. Les mostres d'aigua residual, com sabeu, porta de tot. Porten moltes molècules complexes, detergents, porten molts virus, a més del coronavirus, porten bacteris. Llavors, per poder fer nosaltres l'anàlisi, el que hem de fer és netejar aquesta mostra. Per això incorporem una sèrie de passos previs que en clínica habitualment no es fan, que l'objectiu que tenen és netejar el virus i també concentrar-lo. Pensem que quan arriben el virus a la claveguera hi ha molta aigua residual, allí es dilueix molt. Per tant, necessitem també concentrar la quantitat de virus en volums petits per poder-los detectar en la PCR. Nosaltres i els grups que treballen en aigües residuals hem de fer un pas més enllà i no en tenim prou en saber si és positiva o negativa. Hem de saber quina quantitat de virus hi ha en aquella mostra, hem de quantificar. Els passos previs són els següents. El primer pas és una centrifugació. Agafem la mostra, en pic ens arriba la mostra al laboratori, el que fem és agafar una alíquota d'aquesta mostra i la centrifuguem a unes 3.000 revolucions per minut. L'objectiu d'aquest tractament és eliminar les partícules més gruixudes que té la mostra perquè no ens interfereixin després en les etapes posteriors de l'analítica. Després d'aquesta centrifugació inicial, es col·loca la mostra en uns filtres especials, en uns tubs que incorporen un filtre especial, que és capaç de retenir el virus. I aquests filtres, el funcionament és mitjançant el treball de la centrífuga, utilitzant un procés d'ultrafiltració. Amb això aconseguim retenir el virus amb un volum molt petit d'aigua
i d'aquesta manera ja el tenim concentrat. Però encara està envoltat de molta diguem-ne, porqueria que hem d'eliminar abans de poder passar a la PCR. Aquí és on ve el següent pas, que és un pas molt important, que s'anomena l'extracció i la purificació del virus. Aquest pas es realitza habitualment amb kits que ja venen preparats, amb els seus reactius molt concrets i amb una pauta molt concreta de seguir, i al final el que aconseguim és el material genètic concentrat i, a més, net. L'extracció i la purificació del material genètic es pot fer de forma manual o bé de forma automàtica amb un extractor automàtic. Bé, un cop tenim ja el material genètic del virus que està net i concentrat, ja podem passar a realitzar la PCR. Què fem amb aquest material genètic? El posem en una placa de PCR. Una placa de PCR habitualment són d'aquest format, que és una placa de plàstic, amb 96 pous. A cada pou hi va una mostra. Amb aquesta placa la preparem en una cabina especial i després la portem en el termociclador. El termociclador és l'aparell encarregat de fer la PCR. Un cop a dins, comença els cicles de PCR, que més o menys en una hora i poc tindrem ja els resultats. I per fi arribem a la famosa PCR. L'objectiu de la PCR és, a partir d'un trosset de DNA, n'aconseguim al final bilions i bilions de còpies. Aquí us presento el SARS-CoV-2, el coronavirus, que ja el coneixeu, i a dins de l'embolcall lipídic té el seu material genètic. El material genètic del virus SARS-CoV-2 és RNA. La PCR és una reacció en cadena per poder fer moltes còpies de DNA. Gràcies a l'acció de l'enzim Taq polimerasa podem fer milers i milers de còpies. Però quin problema tenim aquí? Que el virus que nosaltres volem detectar i quantificar és un virus de RNA, no és un virus de DNA. Llavors, això ens dificulta un pèl la PCR i ens fa que hem d'incorporar un pas previ abans de començar la PCR, que és transformar aquesta cadena lineal de RNA a una cadena de DNA complementari, i a partir d'aquesta cadena de DNA ja podrem després fer-ne moltes còpies durant la reacció de la PCR. El fet d'incorporar aquest pas inicial el que fa és que es canviï una miqueta el nom de la PCR i es coneix com una RT-PCR, que vol dir una reacció en cadena de la polimerasa, però amb l'acció d'un enzim que ara veurem, que es diu transcriptasa inversa. Abans de fer la PCR cal preparar un còctel d'ingredients per poder amplificar aquest DNA. Aquest còctel es diu Master Mix. Consta d'un primer enzim, que és la transcriptasa inversa, és l'enzim encarregat de transformar l'RNA lineal del coronavirus a un DNA complementari i així poder fer les còpies més endavant. A més, també tenim els nucleòtids, que són les petites peces de Lego que agafa l'enzim Taq polimerasa per anar construint les cadenes de DNA que volem anar amplificant. A més, també tenim sondes primer, i aquestes sondes són trossets molt petits de DNA que són específics de coronavirus. Només s'enganxen en el DNA que prové del coronavirus. No s'enganxen en cap altre tipus de DNA. Tenim també un tercer trosset de DNA que també és específic del coronavirus. I per últim, el gran actor de la PCR, que és l'enzim Taq polimerasa. Aquest enzim és l'encarregat d'agafar les cadenes de DNA i copiar-les mils i mils i mils de vegades. Tots aquests ingredients els posem en el tub de la Master Mix i després el que fem és posar en contacte la mostra, una liquata de mostra, amb els ingredients. Ho homogenitzem i d'aquí ja podem començar a preparar la placa. A cada pou de la placa hi aniria una mostra, ho segellaríem amb un paper transparent perquè no hi hagi contaminació entre els pous
i ho col·locaríem en el termociclador, que és l'aparell on es realitza la PCR. Anem a veure amb més detall com és cada una de les etapes que configuren la PCR. Aquí tenim una cadena lineal d'RNA del virus i en la PCR el que fem és no amplifiquem tot el genoma del virus, sinó unes regions molt concretes que són específiques del virus SARS-CoV-2. Una que es diu ORF, una altra que és una regió que se'n diu E, que és de la proteïna de l'embolcall, i una altra que seria el gen N, que és de la proteïna que està en el nucli. A cada una tenim diferents configuracions de nucleòtids i ara veurem com funciona l'enzim. Hem fet un zoom a la cadena d'RNA del virus, hem fet un zoom, veiem cada un dels nucleòtids i això és, diguéssim, el començament de la PCR, el pas previ. Hi ha un augment de temperatura, aconseguim que s'enllaci un fragment específic també de la seqüència que vol començar a transformar. Aquí tenim l'enzim de transcriptasa inversa que realitza la construcció de la cadena de DNA. Ara ve l'últim pas d'aquest pas previ, que és la separació d'aquestes dues cadenes. Nosaltres la cadena d'RNA, com que no la podem copiar en la PCR, no ens interessa, i ens quedem només amb la cadena de DNA. I començaria el primer cicle. Normalment una PCR consta d'aproximadament uns 40 cicles i cada cicle d'una sèrie d'etapes. Partim de la cadena inicial de DNA, una primera etapa que es diu desnaturalització, pujant la temperatura a 95 graus, i ara ve una de les etapes més importants, que és la unió de DNA que són específics del virus. Això permet després, en la següent etapa d'extensió, dir-li a l'enzim TAC polimerasa comença a construir la cadena de DNA a partir d'aquí. Veiem com va agafar els diferents nucleòtids i va construint el fragment de DNA que nosaltres volem copiar mils i mils de vegades. A partir d'aquí ja començaríem el cicle 2. El cicle 2 comença amb la desnaturalització, ho fem a 95 graus, que és per separar la doble cadena de DNA. Passem a la següent etapa, que és la d'unió de les molècules. Ara aquí ja entren en joc totes les seqüències específiques del coronavirus i posem especial atenció en la del mig, en la sonda. I aquesta sonda Tangman és un trosset de DNA a la qual s'hi ha afegit una molècula fluorescent en un extrem que davant d'un feix de llum s'excita. És com aquelles pegatines que teníem quan érem petits, que les posàvem sota una llum i després emetien fluorescència. A més d'aquesta molècula, n'hi afegim una altra que es diu quencher, i aquesta molècula és com un forat negre. El que fa és segrestar la llum que està emetent la molècula de fluorescència. I ara passaríem a l'extensió, que és quan l'atac polimerasa torna a actuar, va construint la molècula de DNA, i en el moment que passa per la zona on hi havia la sonda Tangman, el que fa és tallar els enllaços de les dues molècules. El segrestador de llum es separa de la molècula fluorescent i aquesta molècula pot tornar a emetre llum en totes direccions. Seguiríem el cicle 3, ara ja no tenim només una cadena, ja en tenim 4, tornem a fer el mateix procés d'annealing, d'extensió, i a cada cicle el que fem és tenir el doble de cadenes de DNA. A mesura que anem fent cicles, aquí us hi fixeu en la quantitat de DNA que es van generant, i quan arribem al cicle número 40 ens surt un número de bilions o milions de còpies de DNA, amb una emissió de fluorescència molt alta, que això és el que ens permet detectar en el termociclador la quantitat de DNA que es van sintetitzant en cada cicle. Si ens fixem en detall en què passa en un pou, tenim una llum incident que el que fa és projectar-se sobre la placa, s'exciten les molècules fluorescents, aquestes molècules, a mesura que va passant la PCR, va avançant, doncs van donant més llum i es passa per un altre filtre per separar aquesta llum i al final s'arriba a un detector, que és una càmera, que el que fa és fer una foto al final de cada un dels cicles. Al començament tenim molt poc DNA, però a mesura que va avançant la PCR, cada vegada tenim més molècules de DNA en la mostra que s'han anat amplificant. Alhora també tenim més molècules fluorescents que estan lliures del seu segrestador. Per tant, poden emetre llum.
cada vegada anem tenint més llum fins que arriba un moment que la càmera és capaç de detectar la fluorescència de la mostra i va construint una gràfica i aquí és quan ja comencen a detectar-se les primeres molècules de la primera fluorescència. I això seria un test positiu. El resultat de la PCR són el que s'anomenen corbes d'amplificació. Com podem veure aquí en aquesta gràfica, tenim fluorescència en un eix i nombre de cicles en l'eix horitzontal. El fonament de la PCR és veure en quin punt comença a detectar la càmera la fluorescència que emet la mostra. Com més aviat detecta la càmera fluorescència, més quantitat de DNA hi ha en aquella mostra. Per tant, vol dir que la mostra de partida tenia més material genètic del virus. Podem veure com la corba de color blau és la primera que surt, la primera que s'amplifica, per tant, correspondria a la mostra que tindria més DNA des de bon començament. En canvi, la corba verda correspondria a la mostra que tindria menys material genètic del virus en un inici. En canvi, si ens fixem en la corba o recta de color gris, veiem que no hi ha fluorescència, no hi ha corba d'amplificació. Aquesta corba correspon a una PCR negativa. Però quan analitzes aigües residuals vols anar un pas més enllà i vols saber la quantitat de material genètic o la quantitat de virus que té la mostra. No n'hi ha prou en saber si és positiu o negatiu. El que es fa és, es prepara una sèrie de mostres, que se'n diuen patrons, que són mostres de concentració coneguda. I seria, per exemple, un patró de 10 còpies de virus, un patró de 100 còpies, un patró de 1.000 còpies i un patró de 10.000 còpies. El fet de tenir aquestes mostres de concentració coneguda i poder saber en quin cicle la càmera pot detectar la llum fluorescent ens permet construir el que s'anomena una recta de calibratge. Amb aquesta recta, davant d'una mostra desconeguda, simplement sabent en quin cicle dels 40 que consta la PCR la càmera comença a detectar llum, podem venir amb aquesta recta i podem saber la quantitat de material genètic, la quantitat de virus que tenia la mostra des de bon començament. Totes aquestes reaccions que hem vist de transcriptasa inversa, d'atac polimerasa, de còpies de DNA, són reaccions que passen a qualsevol cèl·lula de la natura, ja sigui una bactèria, ja sigui una planta o ja sigui un animal. La PCR imita les reaccions que estan passant contínuament dins de totes les cèl·lules. Ja tenim un mètode robust, ja tenim un mètode fiable per poder analitzar la presència de coronavirus a les aigües residuals. Quines possibilitats tenim de continuar aquesta activitat de recerca? Perquè encara el que no hem fet és decidir si tot aquest coneixement que hem guanyat, tot aquest mètode que ja tenim per poder analitzar el virus, ho desenvolupem amb un mètode o acaba amb un mètode de vigilància o no. I a partir d'aquí, tota aquesta feina, encara podem treure-li més suc. Tindrem una eina més de cara a posar en marxa en el moment que es pogués identificar alguna amenaça emergent. L'altra possibilitat és oferir o fer estudis, el laboratori té la capacitat per fer-lo, de substàncies biomarcadores químiques o substàncies biomarcadores biològiques, com podrien ser, per exemple, estudis d'epidemiologia de consum d'estupefaents, estudis, per exemple, de consum de substàncies tranquil·litzants. Hi ha molts bacteris que s'estan tornant resistents als antibiòtics i una manera de saber en quin moment d'aquesta resistència o com avança aquesta capacitat de resistència és fent un seguiment de les bactèries que van a parar al clavegueram.